Visibilidad es lo que han querido transmitir las familias que tienen dos padres o dos madres, o bien tienen hijos homosexuales, bisexuales o transexuales. Para visibilizar esta realidad, se ha celebrado el primer Family Pride europeo en Vilanova y la Geltrú. La capital del Garraf ha sido la sede del encuentro con diferentes actos lúdicos durante los días 6, 7 y 8 de julio. Comidas y cenas populares, actividades en familia, proyecciones de reportajes y películas, deportes en la playa, talleres para niños y niñas, entre otros, y un paseo manifestación han sido los principales acontecimientos de este encuentro. Bueno, el que volem és mostrar aquesta diversitat perquè considerem que és una forma d'enriquiment, no només de les nostres famílies, sinó de la societat, que no hi ha un model únic de família, sinó que hi ha diverses famílies i diverses formes de manifestar les maneres d'estimar-se i les maneres d'expressar la identitat sexual i de gènere. Han vingut famílies de València, d'Alacant, d'Astúries, de Burgos, inclús de Granada, no? És la festa de l'orgull de les famílies. El fet de ser família ens omple d'orgull, sigui com sigui la nostra família. I el que pretenem amb aquesta jornada d'avui i ahir, abans d'ahir, que ja vam començar el Family Pride, és mostrar a Vilanova i mostrar doncs, al món que podem ser famílies, que som famílies totes molt diverses, molt diferents, però que les nostres famílies en la base és exactament el mateix que qualsevol altra, no? Som persones adultes que ens estimem i que decidim lliurement tenir fills i transmetre'ls doncs, tot el nostre amor. Todas las familias son un proyecto afectivo en común, un nexo de unión que las cohesiona. Pero las familias constituidas por gays y lesbianas habitualmente quedan ocultas por reticencias sociales y falta de respeto. El Family Pride pretende visualizar ante la sociedad el abanico de diversidades que existen bajo el paraguas de familia y luchar para no perder ninguno de los derechos sociales que tantos años ha costado ganar y que ahora, ante la ofensiva conservadora, quedan en situación vulnerable, sobre todo en cuanto a las criaturas biológicas, de adopciones o de acogida que puedan tener estas familias. En la manifestación del domingo que comenzó al final de la Rambla y llegó a la playa de Ribarroyas, se leyó un manifiesto que se pudo escuchar a través de la megafonía por todas las playas de Vilanova. El manifiesto, que fue leído por Pere Tàpies, hijo de Vilanova y la Geltrú, contó también con los testimonios de una niña con dos madres, un chico gay y una madre de un transexual. Amics, amigues, esperem que estigueu gaudint d'un molt bon dia de platja. Tant si heu vingut a soles, com si esteu ben acompanyats d'amics, amigues o familiars. I és d'això del que us volem parlar, de la família. Perquè tots i totes tenim família, i cada família és singular, perquè les famílies són plurals. Totes les persones que estem avui a la platja de Vilanova formarem per uns moments una família diversa. Us convidem a que celebrem plegats el primer Family Pride, el primer que es fa a Europa, l'orgull de les famílies. I ara tenim uns testimoniatges que ens diran com els hi va el tema de la família. Abril, apropa't el micròfon, digues el teu. Jo em dic Abril i tinc dues mares. La mama i la mare em cuiden i jo soc molt feliç amb elles. Les meves mares són lesbianes i m'estimen molt. Vaig al col·le, a l'esplai, surto amb la meva colla i amb altres famílies lesbianes i gais. I ja estic aquí desitjant que arribin les vacances per marxar amb elles de vacances. Estic contenta de tenir una família on em sento estimada i cuidada. Moltes gràcies. I ara tenim un altre testimoniatge, el de l'Adrià. Hola, jo sóc l'Adrià. Soc gay i tinc 17 anys. A classe tinc companys i companyes de diferent orientació sexual i tots ens respectem. Tinc la sort de tenir una família que em recolza i comparteix amb mi els meus sentiments. Explicar-li al pare i a la mare que soc gay ha estat per mi una cosa molt positiva, ja que ara m'escolten i m'estimen, si cap, encara més que abans. Moltes gràcies. I ara anem amb el tercer testimoni. Maite, per favor. Hola, yo me llamo Maite, vengo de Asturias. Soy una madre de un joven transexual masculino. Tener un hijo transexual en un principio me causó un gran miedo y un gran desconcierto. Pero en todo momento he estado al lado de mi hijo, queriéndolo, apoyándolo
y estando junto a él defendiendo los derechos del colectivo transexual, luchando junto a él para construir un mundo más justo, sin estigmas ni exclusión de las personas transexuales, y para que sus sueños sean los mismos sueños de cualquier persona de su misma edad y con la misma proyección de futuro. Muchas gracias. Gracias, Maite. Com veieu, les famílies són diverses i són motor del canvi social. Famílies lesbianes, gais o transexuals, amb una o dues mares o un o dos pares. Joves i adolescents gais, lesbianes, bisexuals o transexuals que tenen el suport dels pares, dels avis, dels oncles. Tots i totes som família, perquè la família és el nucli d'amor, de comprensió i d'acompanyament que ens serveix per agafar-nos forts en els moments més delicats i que ens dona l'alè i l'escalf per tirar endavant. Tots som família, totes fem família. La diversitat ens fa més forts i ens fa més lliures. I ara, per celebrar que tots som família i que la família és plural, us convidem a fer una remullada en aquesta deliciosa platja de Vilanova i la Geltrú. Gracias. El recurso de inconstitucionalidad que ha presentado el Partido Popular contra el matrimonio homosexual está produciendo mucha incertidumbre en este colectivo, ya que están en juego el poder seguir disfrutando o no de los mismos derechos que cualquier otra familia. Sembla ser que aviat acabaran derimint el seu veredicte i nosaltres estem aquí avui doncs per dir i som les famílies lesbianes, gais i transexuals existim i ningú pot decidir per nosaltres si som o no som una família de veritat i per celebrar-ho amb orgull. Si realment el Tribunal Constitucional acaba donant doncs, la raó de constitucionalitat, que és el que realment sembla que hauria de ser amb aquest nostre matrimoni, ho celebrarem encara amb una festa més gran. Si donat el cas les coses no anessin prou bé, doncs evidentment som una força social important, penso jo, per sortir al carrer i dir que això no ho tolerarem.